Esta col·lecció, anomenada Lola Terra, que vaig començar a fer el primer quadret en el 2015, fins ara, és una col·lecció anomenada Il·legal, on els personatges són extraterrestres immigrants, són pacífics, que venen a la Terra i intenten integrar-se en aquesta societat. Aleshores, són criticats per la seva forma de parlar, el seu color de pell i bé, també és una col·lecció de 12 pintures en les quals la tècnica que gasta és l'oli, és una tècnica feta a base de veladures i hi ha altres que són de tècniques mixtes on mescle l'oli i l'esprai. Dir-te que és una col·lecció que va en contra de la xenofòbia, de la porofòbia a l'immigrant pobre, no? També va en contra del rechaç al ser diferent, no? És una col·lecció eclèctica on es barreja el surrealisme crític social amb un toc en el còmic, un toc de simpatia, aunque tinga un missatge i una metàfora que es pot llegir perfectament. El que ens porta aquesta col·lecció i el missatge que vol dir-nos és que realment som nosaltres els extraterrestres, saps? És com un espill a aquesta societat. Ens va agradar que era una proposta, primer ens ho va demanar l'autor i ens va interessar la proposta perquè era una proposta un poc diferent a el que nosaltres hem fet, ens va semblar original, desenquetant, que diuen així en el coll, i vam pensar que era una altra visió nova que valia la pena mostrar al públic. Sí, és un poc com les pel·lis aquelles de Distrito 5 i coses d'estes on els extraterrestres prenen un poc el rol dels emigrants o de les persones, o sigui, de tot el que és diferent en la societat, tot el que no és el comú, i des d'aquesta manera un punt de vista social crític que també és molt interessant. M'agradaria ressaltar que és la primera exposició que fem després de tot l'estat d'alarma i d'esta primera entrega del Covid-19 i convidem a la gent que habitualment que visita la sala i els que vulguin veure l'obra de Miguel Ángel, els convidem a vindre. La sala reuneix totes les condicions i hem adoptat totes les mesures necessàries a nivell sanitari, a nivell preventiu, gel, distàncies de seguretat, aforo reduït, etc. L'exposició està oberta fins al 24 de juliol.